Acabades les dates nadalenques de Cap d'Any i Reis, toca fer valoracions. Sant Andreu de la Barca ho ha fet a través del seu regidor de Cultura, Juan Pablo Beas. Estem molt satisfets. Nosaltres creiem que el Nadal és una etapa important, són uns dies importants, són especials, els nens i les nenes estan a casa, hi ha vacances escolars i hem volgut impulsar en els últims dos anys les activitats. Un repàs pels actes duts a terme. Les tres cantates nadalenques de l'Escola de Música, tot i que algunes es van fer pel temps a l'interior de l'escola, doncs han tingut molta qualitat. La mostra de pessebres ens situa en una posició molt maca, perquè un pessebre d'aquestes característiques i a dins del Teatre Núria Espert és molt difícil trobar-lo en el nostre entorn immediat. També han funcionat molt bé les activitats dins de la campanya del comerç, tant la Fira del Nadal, tot i que això és més de promoció econòmica i de la campanya de Nadal del comerç local, fins i tot les activitats, els tallers, com l'Home dels Nassos, que es va fer a diferents barris de la ciutat. També han funcionat molt bé l'arribada de Reis, el cartell reial ha anat perfecte. Amb un nou impuls d'activitats. Per una banda l'hem impulsat treballant conjuntament amb la campanya de Nadal del comerç local, incorporant noves activitats dins d'aquesta campanya i coordinant-se amb el nostre Departament de Cultura per tal d'oferir pràcticament tots els dies activitats i propostes per a totes les edats. També amb un inici de canvi a l'arribada dels Reis Mags d'Orient. L'arribada de Reis aquest any hem iniciat un canvi que volem consolidar l'any que ve en el concepte d'arribada. La història d'enguany ha sigut una història que ha buscat un públic més petit, tot i que explicava una història clàssica. Un canvi que es tindrà que anar consolidant. Potser hem de barrejar moltes vegades la part més espectacular, de gran espectacle, no? Més, amb tocs més intimistes, que també doncs, que la història tingui un cert pes i que els nens més petits puguin seguir l'espectacle. Encara que s'haurà d'anar perfilant en els propers anys amb modificacions en l'arribada dels Reis, en conjunt general ha estat una campanya profitosa i que es tanca amb satisfacció per part de l'Ajuntament. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro, di por San Andreu Televisió.